Mandarina, el següent és la Nina a Mallorca, no? Una Nina a Mallorca. Una Nina a Mallorca, que és un poema, que és un poc una cançó de bressol, és una cançoneta infantil. Sabeu que jo en el temps del sindicat també estava criant xiques menudets, ara ja són més padrins, però m'agradava molt el joc de paraules, la cançoneta infantil per dormir-los, tot això, i això és un poc... Bé, Mallorca, la referència de Mallorca és perquè també jo vaig viure un any a Mallorca i tinc encara alguns dels meus tentacles, no solament a Mallorca, a les illes, soc un enamorat de les illes, de les nostres illes. Sense més, Salvador. Tinc una nina a Mallorca, tan bonica com sa lluna, una lluna mandarina, ella és la cosa més fina. Ara se sent vulnerable, ni no. Ai, quants besos que em demana, ni no. Sa lluna rodona i plena, ni no. Com ses illes tan salada, totes les illes de la mar s'agafen de la mà i li canten a estrelles.